Vinga, pensem-hi un moment. Com es construeix la història d'un regne? No és només amb batalles, ni amb lleis. Es fa, sobretot, amb paraules. Avui anem a veure com, per primer cop, la Corona d'Aragó va agafar la pluma i va decidir escriure la seva pròpia història, la seva narrativa oficial. I, de fet, va crear un llegat que a ull encara avui ens acompanya. I aquesta és, de fet, la pregunta clau de tot plegat, perquè al final la història no és una simple llista de fets, oi? És molt més. És la cerca d'una identitat, d'una veu pròpia que com a col·lectiu ens expliqui qui som i, sobretot, d'on venim. Bé, doncs anem al gra. Situem-nos abans del segle XIII, en plena Catalunya medieval. Com s'explicava la història aleshores? Doncs, per dir-lo suau, la cosa era bastant limitada. No hi havia res semblant a un relat unificat, una història per a tothom. Bàsicament, la història tenia com dues versions, dos mons paral·lels. D'una banda teníem les cancions de gesta. Ja sabeu, aquells relats orals plens d'herois i batalles èpiques, fantàstic. Però la línia entre la realitat i la fantasia era, diguem-ne, molt fina. I per l'altra banda, què hi havia? Doncs les cròniques en llatí. Aquestes sí, molt més rigoroses, escrites per clergues. Però clar, en llatí. Qui les entenia? Eren totalment inaccessibles per la gent del carrer. El resum de tot això és que hi havia un buit enorme, una peça que no encaixava al trencaclosques. La gent normal i corrent no tenia una història que fos seva, que estigués descrita en la seva llengua i que la pogués fer seva de veritat. I és just aquí, en aquest context, que passa una cosa absolutament revolucionària, un autèntic punt d'inflexió que ho canviarà tot. Parlem, és clar, de l'arribada de les 4 grans cròniques. És que, per fi, per primera vegada la història deixava d'estar tancada als monestirs o de volar de boca en boca amb els joglars. Va baixar a la terra, se's va posar per escrit i, el més important, en la llengua que parlava tothom. Això va ser l'inici d'una etapa completament nova per a la Corona d'Aragó. A veure, fem un cop d'ull ràpid a les dates. En un període d'una mica més d'un segle apareixen aquestes 4 obres que són clau. Tot comença cap al 1276 amb el famós Llibre dels Fets, de Jaume I, i el cicle es tanca més de 100 anys més tard amb la crònica d'un altre rei, Pere el Cerimoniós. Però per a mi el més interessant de tot és preguntar-se qui escrivia aquestes històries, perquè no eren historiadors professionals, d'aquests que miren els fets des de la distància. No, eren els mateixos protagonistes. Tenim un rei, Jaume I, parlant d'ell mateix, un alt càrrec de la cort, Bernat d'Esclot, un soldat, Ramon Muntanar, i un altre rei, Pere el Cerimoniós, que també volia deixar el seu llegat per escrit. Increïble! I, clar, això ho canvia absolutament tot. El fet d'escriure sobre el que havien viscut en primera persona fa que els relats siguin, plens de vida, de detalls, superpersonals. Això ja no és una llista avorrida de dates. És com obrint una finestra i mirar directament a l'època. Una finestra subjectiva, sí, però una finestra al cap i a la fi. Un moment, però. No ens pensem que tot això eren només diaris personals, ni de bon tros. Darrere d'aquestes cròniques hi havia una intenció molt, molt clara, una autèntica agenda política que és clau entendre. Aleshores, la pregunta és obligada. Buscaven ser neutrals, explicar els fets i prou? O potser hi havia un objectiu més amagat, més estratègic? Doncs sí, rotundament sí. Aquestes obres tenien una missió amb, diguem-ne, 4 potes. Primer, una funció didàctico-moral, ensenyar com s'havien de fer les coses a partir del que havia passat abans. Segon, i molt important, justificar les accions de la monarquia, sobretot les polítiques i les militars. Tercer, fomentar un sentiment d'orgull, de patriotisme i de lleialtat al rei. I quart, que potser ho lliga tot, posar la figura del rei al centre de tot, com un líder guiat per Déu. Per tant, queda claríssim. El que tenem davant no és només un llibre d'història, és una eina política de primer nivell. A través d'aquests relats, la monarquia estava literalment construint una identitat col·lectiva i, de passada, reforçant el seu propi poder. D'acord. I tot això, com ens afecta avui? Per què 700 anys després continuem donant voltes a aquests textos? Doncs anem a veure el seu llegat, que no és petit. Podríem dir que la seva herència es basa en 3 grans pilars. El primer, lingüístic, són, ni més ni menys, que el fonament de la prosa literària en català. El segon, històric, són una font d'informació directa i brutal sobre l'època. I el tercer, literari, inauguren una nova manera d'explicar la història molt més personal, molt més propera. Més de 700 anys.
Cal parar-s'hi a pensar un moment, És un temps llarguíssim i la seva influència no és una curiositat de museu, no. És una força viva que ha anat modelant la llengua, la història i la identitat fins als nostres dies. I tot això ens deixa amb una última reflexió que crec que és important. Si aquestes històries de fa 7 segles que semblaven només cròniques, en realitat estaven dissenyades per construir un regne, què passa amb les històries que llegim i sentim avui? Quines agendes, quines intencions hi ha darrere de les narratives històriques actuals? És una pregunta que, sens dubte, val la pena fer-se.